L'altre dia us parlava del framework Atlas de Mitre com aquest marc de treball, com aquest nou escenari, com aquest nou entorn de ciberseguretat adaptat a l'era de la intel·ligència artificial, de com ha donat resposta als reptes que ens presenta la intel·ligència artificial mitjançant la ciberseguretat. I com aquest marc, com aquest framework, com aquesta evolució del framework ATAC de Mitre tradicional cap a aquest framework Atlas de Mitre, suposa l'establiment d'unes noves bases, en base a uns nous pilars, que són els que han de comportar totes aquestes dimensions que han de donar resposta als reptes que ens presenta la nova ciberseguretat propiciada per aquests nous escenaris, per aquestes noves realitats, per aquests nous reptes que ens presenta la intel·ligència artificial. I us parlava dels pilars que estableix diferenciadament el framework Atlas de Mitre, no? I vàrem parlar del primer pilar. El primer pilar ens parla del reconeixement. Teniu el meu anterior vídeo respecte a això i veureu doncs, de què tracta aquell pilar, no? És el pilar que es basa en reconèixer, en fer l'estudi, l'espionatge, si ens posem en lloc dels dolents, de tot allò que té el sistema d'intel·ligència artificial a atacar i que volem conèixer per després procedir a l'atacament, a l'atac d'aquell sistema d'intel·ligència artificial, no? Tant ens posem en posició ofensiva com defensiva. Podem adaptar la nostra estratègia tant si som uns com els altres, com el sistema al mig, no? Molt bé, allà tenim el primer pilar. I un cop ja hem fet el reconeixement de l'entorn que volem atacar, és com si volem anar a atacar l'oficina d'una entitat bancària. Doncs abans d'entrar en aquella oficina d'entitat bancària, el lògic seria que dies abans, hores abans, veiéssim què té, quins sistemes de seguretat té, quins patrons de moviment té, etc. Doncs amb un sistema d'intel·ligència artificial seria una mica el mateix, no? El volem atacar, doncs anem a veure quins recursos defensius té, com funcionen, etc. Un cop tenim aquest primer pilar, anem al segon, que és el que tracta aquest vídeo d'avui. El segon és el desenvolupament de recursos. El desenvolupament de recursos, en base al que hem descobert en el primer pilar, en el reconeixement, desenvolupem els recursos tècnics necessaris per procedir a l'atac del sistema d'intel·ligència artificial. Quines eines tecnològiques necessitem? Quin stack, quina caixa d'eines necessitem dur a sobre, preparar per procedir a l'atac? Evidentment, tot això que explico, ho explico des de la vessant de procedir a l'atac, però a la vegada també ens serveix igualment, evidentment, com a professionals defensius. És a dir, si sabem, que és el que s'ha de fer en ciberseguretat en primer terme, com funciona l'atacant, per on vindrà o per on ens pot venir l'atacant, hem de saber-ho per després saber com respondre, no? Doncs això es tractaria el pilar 2. Des de la visió de l'atacant, ja hem fet el reconeixement en el pilar 1, ja tenim sapigut el màxim possible. Mai, probablement, si està ben dissenyat el sistema, mai podrem saber com funciona per dins i tots els recursos subjacents, etc. que té el sistema, però de la millor manera possible haurem d'haver fet aquest treball d'investigació, de reconeixement del territori, per després penetrar, atacar en ell. I per penetrar en atacar en ell necessitarem aquesta caixa d'eines. Aquesta caixa d'eines plena d'unes eines que són les que haurem de preparar, les que haurem d'esmolar, les que haurem de dissenyar, les que haurem de personalitzar per allò que volem fer per procedir a l'atac. Per tant, i resumint, el pilar 2 del framework Atlas de Mitre, que és el de desenvolupament de recursos, el pilar de desenvolupament de recursos, es tracta en preparar les eines que després ens serviran per procedir a l'atac del sistema d'intel·ligència artificial que es produirà activament
en els següents pilars que venen d'aquest framework Atlas de Micre i que veurem un a un en els següents vídeos.